Catalan literature continues to flourish and gain international exposure. A proof of that is that Catalonia and Barcelona are guests of honor at this year's edition of Warsaw Book Fair, which take place in the Polish capital until Sunday. Institut Ramon Llull, the public institution in charge of promoting Catalan culture and language, organized the Catalan program in the fair, which includes a booth, new presentations, dialogues between authors and book signings. Les traduccions de la literatura catalana a la llengua polonesa han anat increixent aquests darrers anys, fins al punt que l'any passat, el 2015, es van traduir 18 títols, amb la qual cosa feia una mica natural que acabéssim sent els invitats especials, perquè hi ha un creixent interès, per tant, del públic polonès a saber aprendre i obrir finestres cap a literatures diferents, en aquest cas la literatura catalana. L'any passat també va ser el gran any de l'èxit de Jaume Cabré amb el Jo confesso, una traducció molt ben feta, molt premiada i que ha trencat tots els rècords de vendes aquí a Polònia i, per tant, és molt important seguir mantenint viva aquesta flama i portant nous autors, com fem, que fem amb una delegació de 10 escriptors de luxe. 10 Catalan authors, such as Jordi Puntí, Sebastià Zamora, Blanca Busquets, Jaume Cabré or Rafael Nadal, to name a few, are amongst the attendants. This writer work has been translated into Polish in recent years or will be translated soon. És un signe de normalitat, el fet que estem, diguem-ne, d'alguna manera integrats en una literatura europea que té uns aspectes que funcionen en totes les llengües i en totes les cultures i en la catalana també. Són petits però grans, amb idees, esperit, grans. Quants grans arquitectes, poetes, escriptors han anat a Catalunya, músics? Per tant, culturalment som mediterranis, tenim una herència cultural brutal i això encara s'hauria d'explotar molt més. The Catalan presence at Warsaw Book Fair also focused in Barcelona. The Catalan capital is said to be at the center of various meetings and discussions, both for its strength as literary scene and also for being designated UNESCO City of Literature. Toronto's International Festival of Authors has also invited Catalan writers this year, and more than 50 Catalan entities participated at the most important international children book fair in Bologna. Now, Institut Ramon Llull looks forward to a possible Catalan landing in the multidisciplinary Catalan Festival in 2 years' time.